El masculí de bàsquet del Club Esportiu Molins de Rei va veure com se li escapava l'ascens a Copa Catalunya, categoria que només ha trepitjat una vegada a la pista del Coll Blanc. Els homes de Jesús Fernández, acompanyats fins a l'Hospitalet per un gran nombre d'aficionats molinencs, van anar guanyant tot el partit, fins a arribar als minuts finals. Els molinencs es van mostrar més sòlids en l'inici del partit. Tot i l'espectacularitat d'alguns jugadors de l'equip local, tercer a la classificació, el Molins era més eficient gràcies a bones penetracions i contres. Es va arribar al final del primer quart amb avantatge de 2 punts pels visitants. Tot i que el segon quart no va començar bé pels interessos molinencs, aquests es van refer gràcies a diversificar les seves opcions d'atac. S'anotava per dins i per fora. Tot i això, el partit continuava amb equilibri entre els dos equips i es va arribar a la mitja part amb un 32-33, que deixava tot per decidir. A la represa, l'equip local va començar amb empenta, però el Molins, insistint en el seu joc, no es va fer enrere. Després de veure's 4 punts per sota l'electrònic, el Molins va fer un pas endavant per arribar a l'últim quart amb 4 punts d'avantatge. El Molins va començar el període decisiu molt bé. De fet, quan faltaven només 4 minuts, l'equip guanyava de 8 punts i tot feia pensar que l'ascens s'aconseguiria en el partit disputat dimecres 15 a la nit. Però no va ser així. Els molinencs se'ls van congir al canell i van errar diferents accions on podien haver anotat fàcil. Aquests nervis al final d'un equip molt jove van donar-li la victòria per 64-62 a un Coll Blanc que es va créixer. Decepció entre la parròquia del bàsquet de Molins de Rei, que tindrà una nova oportunitat d'aconseguir l'ascens a Copa Catalunya diumenge 18 a 8:15 del vespre contra el Gavà. S'espera un gran ambient al poliesportiu municipal de Molins de Rei.